Comencem, ho saben els compareixents, 10 minuts per cadascú. Comencem amb el Miquel Reverter i Mariner, que és el president d'ACVIN, gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals del Camp de Tarragona. Senyor Reverter. Gràcies, presidenta. Senyores diputades, senyors diputats, organitzacions i persones convidades. En primer lloc, i en nom d'At2O, vull expressar que no volem una llei genèrica contra la discriminació i demanem que tots els grups parlamentaris donin suport a l'aprovació de la llei dels drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia amb el nom oficial en el seu estat actual redactat, en incorporació de totes les esmenes presentades per les entitats promotores. També volem destacar el seu caràcter innovador, el caràcter transversal a l'hora d'elaborar el primer projecte quan totes les associacions LGBT hi van participar i esmenar. Demanem que en el redactat consti específicament que una persona que no sigui LGBT pugui denunciar un cas d'homofòbia, ja que cal que la lluita contra l'homofòbia s'entengui com una qüestió global que afecti a tota la societat. Creiem que seria positiu que l'aprovació de la llei vagi acompanyada de campanyes publicitàries impulsades per les institucions per sensibilitzar, perquè, com tots sabem, és molt important educar a l'escola, però s'ha de sensibilitzar a tota la gent. I aquesta campanya tindria que arribar a tots els mitjans de comunicació de tot el territori, perquè com fins ara últimament s'ha parlat de sortir del territori, com a experiència, a At2O portem uns 15 anys treballant, estem principalment ubicats fent feina a Reus, però també fem a l'àrea del Camp de Tarragona. Un exemple és que fa un parell d'anys a Tarragona s'ha establert un col·lectiu també LGBT, que són... No me'n recordo. No mataran. Sí, el Broadboard. I l'any passat ja van treballar conjuntament fent coses a Reus i a Tarragona i per juntar les forces i tal. I vam dir, sempre estem a Reus i a Tarragona principalment, perquè no fem cosetes que algunes vegades a At2O ja han intentat fer alguna cosa en altres poblacions, però és molt difícil, costa molt arribar a la gent a altres poblacions que ja són petites. No dic a Reus, a Tarragona o una població que tingui 50.000 habitants, però quan parlem de poblacions de 30.000 o menys és molt complicat. Inclús un noi del Priorat, de Falset, li vam dir, mira, pel dia de l'homofòbia fem una concentració a la plaça del poble i a veure què exemple. I va dir que no es disposava a ajudar-nos perquè no veia el poble preparat, perquè crec que no està sensibilitzat. Una cosa és en una ciutat, hi ha molta gent i no es nota potser tant la gent que ho refugia, però en un poble així, inclús la gent que està a favor o no té cap problema no es deixarà veure solament per no ser assenyalat. Perquè la llei està molt bé, es té que fer complir, es parla d'educació, de sanitat i de tots els temes que hi ha. Però el que és molt important, i sobretot a les poblacions petites, és la convivència. La convivència en la botiga del costat, en els veïns, en general en tota la societat que ens rodeja. I això és molt complicat, a la feina i això. I crec que part de la llei, que està molt bé, i el que es té que fer són campanyes de conscienciació i visibilització a les poblacions petites com a territori. I em sembla que no m'he ficat una mica nerviós, però més o menys el que volia dir era això. El feia recalc que és molt important. El que s'està fent aquí a Barcelona és molt important, està molt bé, es té que fer, però es tenen que fer campanyes perquè tot això arribi a les poblacions petites, realment al món rural i el que no és el món rural, a poblacions de 2.000 o 5.000 habitants és impensable que es pugui fer algun acte LGTB.
Nosaltres allà a Reus hem tingut sort de treballar en altres entitats, crear sinergies i poder fer coses conjuntament, però fer-ho així per si sol, si no trobes entitats que te recolzin, és molt complicat. Ja està. Doncs moltes gràcies.